Hola, veus, la Policia Nacional ha desarticulat una organització criminal internacional liderada des de Lleida que traficava amb fàrmacs per elaborar carcúbia al Marroc, una droga que s'aconsegueix barrejant medicaments psicotròpics, haixís, alcohol i pega. En total s'han detingut 8 persones, a Lleida, on vivia el líder del grup, a Madrid i a Alacant, on es va detenir el principal proveïdor. Es tracta del comís més gran de fàrmacs fet a l'estat espanyol, amb 200.000 benzodiazepines. El comís total ha pujat, però, fins al mig milió de comprimits, comptant els comissats al Marroc. La investigació va començar amb la intervenció d'una furgoneta amb matrícula marroquí que havia llogat una empresa de transports domiciliada a la capital del Segrià. Al seu interior es van localitzar més de 4.000 grams de cocaïna i més de 360.000 pastilles psicotròpiques. L'operació s'ha dut a terme en 4 fases. A la primera, els agents van detectar que un dels investigats treballava en una empresa de paqueteria de Lleida, des de la qual s'havia gestionat un enviament de mercaderies amb destinació a Ceuta perquè una altra persona el traslladés a Casablanca. Les gestions policials van acabar amb un dispositiu conjunt que va fer una entrada i registre al magatzem de l'empresa de transports a Getafe, a Madrid. En obrir el paquet van detectar 2 caixes amb un forn a dins de cadascuna que contenien 348 pots de pastilles que contenien uns 80.000 comprimits. A partir d'aquests descobriments, els agents van concloure que existia una organització criminal amb fortes arrels a la ciutat de Lleida dedicada a obtenir medicaments amb receptes mèdiques falses per fabricar al Marroc la droga coneguda com a carcubi, també coneguda com a droga dels pobres. Gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat.